Hola, jo sóc Sno. Avui som 18 de juny de 2026. El peu dret em fa mal. És bo i dolent. És bo estar despertant, però dolent és... fa mal. L'altra cosa, al Bumble hi ha gent de totes les edats i una noia va dir que guanyar-me per, jo què sé, per exemple, és molt bona persona, és un cafre, jo què sé, però és normal. Què és ser normal? Jo, per exemple, no. O no. Puntualitza. Jo no, per exemple, perquè vaig salir amb un intus i suda. Un exemple. Imagina't que sóc ric. Què és normal és, per exemple, viatjar o l'altra cosa, per exemple, és tòxic i una altra cosa és normal per això. Conclusió, normal no té significat. Això. He de canviar... Això? Sí. Això? No. La propera setmana ho canvio. Quina puta calor. Adeu, que vagi bé. I demà, divendres, un hots. Adeu.